El PSC ha aconseguit que el govern doni un ajut als pagesos que s'han vist afectats per les malalties de la fusta de les vinyes. El Parlament ha aprovat la proposta de resolució del PSC que insta el govern català a elaborar un informe on constin les hectàrees vitivinícoles afectades, a més d'un estudi del control i la prevenció de les malalties de la fusta als vivers catalans. El diputat socialista al Parlament de Catalunya, Joaquim Paladella, ha remarcat que les Terres de l'Ebre han estat molt afectades per aquests fongs, amb una pèrdua de molt terreny vinícola. Sabeu que a les comarques vitivinícoles, però sobretot a les del sud i molt especialment a la Terra Alta, hi havia picut i hi ha molta afectació de malalties de la fusta. Això significa que s'han tingut que arrencar i s'han d'arrencar moltes hectàrees de vinya senzillament perquè els plançons que venien, o sigui els americans que diem nosaltres, venien infectats i això ha propiciat que hi ha hagut moltes pèrdues i molt cost per als pagesos de la zona i més que res, sobretot als pagesos que són més actius, que són més joves, que inverteixen més, perquè han sigut plantacions que s'han fet joves, s'han tingut d'arrencar per culpa d'aquestes malalties. Unes malalties que no són gens comuns, que malalties de la fusta sempre n'hi havia hagut a les vinyes velles, però mai n'havien hagut a les vinyes joves i això significa que venien infectades ja des dels vivers. El cost d'arrencar els ceps, preparar el terreny, tornar-ne a comprar de sants i plantar-los l'assumeix tot el pagès. Paladella denuncia que l'administració no hagi tingut en compte aquesta despesa. Hi ha gent, jo conec bastants, que se'ls ha afectat amb més de 20.000 plantes que han hagut d'arrencar. Encara tens que tornar, tens que treure el que és l'emparrat que havies ficat prèviament, tot això desmuntar-ho, tens que arrencar-ho en tot el que val tot això, tens que acabar una vegada, tens que preparar el terreny, tens que plantar-ho, perds entre 3 i 5 collites del que sigui, per tant, bueno, l'impacte és enorme, al voltant d'uns 20.000 ceps, al voltant d'uns 300.000 euros d'impacte que havia de suportar autènticament això, els pagesos, per no haver fet la feina l'administració. Esquerra Republicana i Junts per Catalunya van ser els únics partits que van votar en contra d'aquesta proposta, mentre que la resta de grups parlamentaris van estar-hi d'acord. El govern té 4 mesos per donar els ajuts als pagesos. D'altra banda, el Parlament no va aprovar la proposta per tal que l'Observatori Agroalimentari de Preus de Catalunya reguli el cost de producció per deixar de beneficiar les grans empreses. Paladella ha recordat que existeix un decret que fa que no es pugui comprar ni vendre per sota del cost de producció. Estipular un preu de cost dels productes és absolutament necessari, perquè el que està passant ara, perquè ho entenguéssiu, és molt senzill. Quan va un pagès a vendre el seu producte, el que sigui, i a la zona que sigui, li presenten la factura, perquè la factura sempre me la fan els pagesos, sempre me la fan, presenten la factura i presenten un altre document a la vora en el que et fan firmar que estàs venent per damunt del teu preu de cost de producció. Si no firmes aquell document, no fan la factura i tu no pots vendre el producte. Per tant, feta la llei, feta la trampa. Encara és absolutament necessari que hi hagi una administració que determini aquest preu de cost. El diputat socialista ha criticat que Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i Vox van votar en contra d'aquest recurs. Denunciar aquest dia a dia dels interessos i les polítiques que són exactament iguals les de Junts per Catalunya, d'Esquerra Republicana i les de Vox, i d'aquí una crida molt clara, perquè aviam que això ho faci un partit de dreta, com pot ser Junts per Catalunya, que ja ho sabem exactament el que han anat fent durant tots aquests anys, i ja sabem perfectament que les seves polítiques són claríssimament donades als grans interessos de les grans empreses, ja ho sabem, però que això ho faci Esquerra Republicana, pues, com a mínim és lamentable. Per tant, una crida des d'aquí, des del faristol, des del territori de Terres de l'Ebre, on Esquerra Republicana treu molts vots, dient que han de canviar les polítiques, fer les coses d'una altra manera, perquè si no les seves polítiques són exactament iguals que les que està fent l'ultradreta a nivell de Catalunya i a nivell de l'Estat.